defensar la propuesta del grupo parlamentario Compromís. Té la palabra la ilustre diputada Graciela Ferrer. Per un temps màxim de 8 minuts. Moltes gràcies, senyor president. Senyories, el plantejament que fem per a aquesta comissió especial d'estudi de la situació actual de la gestió de l'aigua a la Comunitat Valenciana, tenint en compte els efectes del canvi climàtic, és un plantejament que rau en l'estat de l'art en la ciència actual i és parlar des del punt de vista de la gestió ecosistèmica i integrada de l'aigua, no sols des de una perspectiva que entenem fragmentària, com es plantejava, entenem que es plantejava en la proposta de comissió que feia el Partit Popular, i per tant, a més, davant un repte que tenim que enfrontar des de ja, que és el del canvi climàtic. Mireu, el problema que comentava el senyor Siscar en realitat no existeix. Simplement és que el seu enfocament part d'un model de producció i consum, d'un model productivista, on la política de l'aigua ha estat sempre al servei de les polítiques sectorials, on la intervenció ha estat massiva sobre el cicle hidrològic, sense tindre en consideració la complexitat, la fragilitat dels ecosistemes. És de veres que aquest plantejament és el que ha estat vigent durant gran part del segle XX, perquè s'entenia que la política de l'aigua era una política de foment per al desenvolupisme, per al productivisme, per a satisfer expectatives que no demandes, perquè les demandes és en relació a un preu, i quan el preu és proper a zero, resulta que les demandes se desboquen. I què passa? Pues, evidentment que tenim un desajust, tenim molta demanda, per a uns recursos disponibles que són limitats, que són finits. El plantejament que fem en aquesta comissió d'estudi de la gestió de l'aigua és un plantejament, com deia, ecosistèmic e integral. Es plantegem analitzar la relació entre la societat i la naturalesa focalitzat en un vector, l'aigua, un vector que està en tots els aspectes de la vida, tant socioeconòmics com de la vida natural. I ho fem tenint en compte que hem de fer front als efectes del canvi climàtic. Un canvi climàtic, juntament amb un canvi d'usos del territori, de sobreexplotació, contaminació i pèrdua de biodiversitat, en bona mesura derivat d'aquest model productivista del que vos parlava abans. Amb la qual cosa entenem que el canvi en el marc conceptual és fonamental per a arribar a noves solucions, a noves alternatives que ens permetisquen l'adaptació socioeconòmica davant els efectes que, com deia, del canvi climàtic, de reducció de precipitacions, increment de temperatures, increment d'efectes de fenòmens extrems, reducció de recursos hídrics disponibles. Estratègies d'adaptació també per a reduir la vulnerabilitat davant aquestes noves situacions. I anem a parlar de tot. Efectivament, anem a parlar de tot, com deia l'altre dia el conseller Soler, de tot el pastís. No? I tot el pastís implica parlar de l'estat dels ecosistemes, no sols
que tenim al nostre País Valencià, sinó també dels ecosistemes dels quals depenem de fora del nostre territori, parlar de les pressions, parlar dels impactes en les masses d'aigua, dels recursos hídrics disponibles, dels principals usos i tenir en compte que no anem a tindre més aigua, anem a tindre menys aigua i, per tant, hem d'utilitzar-la d'una manera més raonable, més sostenible, un ús sostenible a llarg termini, i això passa també per protegir eixes fàbriques d'aigua i de molts altres serveis ecosistèmics que són els ecosistemes aquàtics i el propi cicle de l'aigua. Per això, el que estem posant damunt de la taula és tractar de tots els desequilibris, de tots els desajustos entre els recursos i els usos que es fan d'ells, incloent també els usos que tenen a veure amb els canvis d'ús del territori, etc. L'objectiu és molt senzill. L'objectiu de tot això és trobar criteris, trobar alternatives per a fer propostes d'actuació per tal de reduir la nostra vulnerabilitat social, econòmica i ambiental en el nostre territori. Perquè no podem pensar en solucions per avui que en definitiva estan soscavant la base ecològica i estan creant unes expectatives que després es veuen vulnerables davant els efectes del canvi climàtic. Els informes internacionals dels ecosistemes del mil·lenni, l'economia dels ecosistemes, els informes de l'IPCC, els informes de l'Agència Europea del Medi Ambient prenen com a marc de referència per tal de tractar la relació entre la societat, els éssers humans i els recursos naturals i la biodiversitat, un esquema que és justament aquest, analitzar quines són els usos, les pressions, les pressions sobre els ecosistemes, l'estat dels ecosistemes, els impactes i a partir d'ahí traure quines són les respostes que s'han d'articular des de la societat en el seu conjunt i els decisors polítics en particular. Anem a parlar de tot i amb molt de gust. Anem a parlar tant de l'alegria que hi ha hagut moltes vegades permetent expansions en usos intensius en aigua, que després que no tenien un recolzament legal i que després o se tenien que legalitzar o se tenien que fer algun tipus de regularització. Nosaltres pensem que l'enfocament que estem plantejant per aquesta comissió ajuda a superar la falsa dicotomia entre progrés humà i conservació de la naturalesa, perquè entenem que no pot haver progrés humà soscavant la naturalesa de la qual depenem. Volem un progrés que siga més humà, volem un progrés que siga més sa, que siga més social, que siga més integral, i per això no renunciem a preguntar-nos per tots els fins i per el sentit de tot. D'una altra manera, sol legitimaríem la situació vigent que, com estem veient i estem patint, és insostenible. Moltes gràcies. Moltes gràcies, il·lustre diputada.